fermentació el deixem amb les pells durant unes hores i fem rosat, vi rosat. I a partir d'aquí fem la segona fermentació exactament igual. Tornem a posar llevadures, tornem a posar sucre i fem la segona fermentació partint d'un vi que hem fet rosat. Per tant, ens surt un cava rosat. A què ens olora aquest raïm? Aquest ens fa aroma a fruites vermelles, sí? Jo diria que ens fa més olor a cirera, però bueno. Ens fa més olor. Hi ha alguns menjars que ens potencien el vi blanc i sobretot el cava, que són algun menjar àcid. Per exemple, el típic de les freses, sexe a part, perquè el sexe es pot fer sense freses i sense cava. No cal ni freses ni cava. Però les freses el que ens fan exactament el mateix que el kiwi, que no és tan romàntic, que és àcid, i quan ens el posem a la boca ens excita una mica les papil·les gustatives i, per tant, quan ens posem el cava el notem més. Tenim les papil·les gustatives més excitades i el notem més. El kiwi és exactament igual, però no és massa romàntic estar al llit i pelar un kiwi. És més pràctic agafar un fresó, no? Que el kiwi. Bueno, què tal aquest, l'aroma? Aquest ens fa bons aromes també, Ens fa aromes a fruites, que és el bo d'un cava, El cava ens ha de fer aromes a fruites. Els normals, Ens el prenem, què tal? És un brut, Un brut. Té gust a fruita, porta sucre, una mica de sucre, no en porta massa, però porta sucre, ens fa saliva a la punta de la llengua, porta sucre. L'acidesa és correcta, és àcid, però és una acidesa agradable. És una acidesa que dona frescura, és una acidesa agradable. Té poc carbònic. És un reserva, aquest. No ho posa reserva, perquè és del... Sí, és reserva. Reserva perquè és del 2000... Sí, el primer és del 2000. Dolç, que és un vi complicat de fer, molt complicat de fer. És un vi de botritis. És un xarel·lo fet amb botritis. És un vi, un xarel·lo... Perdona, un chardonnay fet amb botritis. La botritis és una malaltia. És una malaltia del raïm. És un tipus de podridum. És un fong que el que fa és que ens podreix, ens fa malbé el raïm. Com ens el fa malbé? Ens fa uns foradets molt petits a dintre del raïm, ens l'obre i el que ens fa és que el raïm va perdent aigua. Va perdent aigua i es va quedant el sucre. Passa que és un tipus de podredumbre, que no em surt en català, podridura, ara, de podridura, és un tipus de podridura. El què? De la llacuna. És un tipus de podridura que és bona, ben controlada, doncs és bona. Què fa? Que ens treu aigua. Ens faria el procés, perquè ens fem una idea, així a gran raó, ens faria el procés quan agafem el raïm, el Pedro Ximénez de Còrdova, agafen el Pedro Ximénez, el cullen, el posen en una esplanada a sobre d'un plàstic, el deixen 2 dies al sol a Còrdova el mes de setembre a 45 graus i el que fa és que el sol li treu aigua i ens queda sucre dintre. El que ens fa això, la botritis, el que ens fa és que ens ho fa allà sola. Posat en la planta, posat a la mateixa vinya, o sigui, sense treure'l, ens fa aquests forats, aquest fong ens forada, ens fa malbé el raïm, ens el forada, i per tant perdem aigua. Al perdre aigua ens queda sucre dintre. Quan el collim, té menys aigua, té més sucre. Té més sucre, tindrà més graus. Per norma general, més sucre, més graus. Cada 17 grams de sucre és un 1% d'alcohol. Si li traiem aigua, augmentem el sucre, per tant tindrem més alcohol. Aquest vi, que jo exactament no sé el procés,